Bon dia. Bé, és un plaer tornar aquí a ESADE després de 2 anys que va ser quan em vaig formar com a MBA i és encara un orgull superior tornar en aquest costat de la taula i amb un públic tan distingit. Jo continuaré bastant en sintonia amb el que el professor Moore ha dit en caràcter general sobre els mercats iberoamericans, però més enfocat en el cas del Brasil. Hi haurà alguns solapaments, però ja veureu que en realitat l'índex de semblança és bastant elevat. Jo voldria parlar bàsicament de 4 punts. Un, donar-vos una visió panoràmica del país. Un segon punt, veure com estem al Brasil per fer negocis. Algunes, no m'atreveixo a dir recomanacions, però sí suggeriments per tenir èxit empresarial al Brasil. I finalment comentar-vos qui som, què fem a Acció i com us podem ajudar a entrar en aquest mercat. Sobre el Brasil, no entraré en detall, però sí que m'agradaria molt que tinguéssiu en compte que estem en un país amb dimensions continentals. La distància que hi ha entre São Paulo i Manaus és equivalent a la que hi ha entre Barcelona i Moscou. I ni São Paulo està a l'extrem sud del Brasil, ni Manaus està a l'extrem nord. Per tant, Brasil, ell sol, és gairebé un continent de dimensions semblants a les europees. En quant a població, estem parlant de 192 milions d'habitants. Això és l'últim cens de l'any 2009. Molt probablement ara ja estem al voltant de 196 i els propers 2, 3, màxim 4 anys superarem els 200 milions d'habitants. Estem ja a la 6a economia del món en números de PIB absolut. El Brasil ja ha superat Itàlia i el Regne Unit en els seus números. De totes maneres, el seu PIB per càpita, que és al voltant dels $10.000, encara no es pot considerar un PIB per càpita d'un país estrictament del primer món. Però segurament on els índexs siguin menys favorables és si anem a l'índex de desenvolupament humà, en el qual el Brasil es troba en el lloc 73, el que ens indica que encara hi ha molt camí per recórrer per fer que aquest país emergent sigui un país per complet emergit. Per això és que el Brasil és un país de grans contrastos. A vegades li diuen Belíndia, una mescla de Bèlgica i d'Índia. Us he posat una foto que s'ha repetit 1000 vegades, però considero que és molt paradigmàtica. És una foto del barri de Morumbi, és un barri residencial de la ciutat de São Paulo, en què trobeu al costat de la dreta un condominio, o sigui, un habitatge de luxe, en què fins i tot les balconades dels pisos tenen una petita piscina privativa i tenen una pista de tenis i tenen tota una sèrie d'instal·lacions, i després com una murada, estil castell medieval, que separa aquesta residència d'alt poder adquisitiu d'una favela. Per tant, passem d'un món en què tots els luxes i benestars possibles estan a disposició d'aquesta comunitat a un món en què no trobem clavegueres ni carreteres asfaltades i que moltes vegades la xarxa elèctrica s'obté mitjançant robatori. És veritat que els últims anys el Brasil ha lluitat moltíssim i en els 10-15 últims anys aproximadament 30 milions de brasilers han sortit del llindar de la pobresa. Tot i així, els coeficients de Gini demostren que no hi ha hagut una veritable reducció de les desigualtats, sinó que hi ha hagut un creixement del país que ha produït que tant els rics siguin més rics com que els pobres hagin sortit a poc de la pobresa. Això s'ha de tenir en compte tant des del punt de vista de segmentació del mercat i definir quin és el segment social al qual va destinat el vostre producte o servei, per tenir una veritable dimensió, o sigui, molt probablement per alguns productes el Brasil no siguin 192 milions d'habitants, pot ser un país de 30 o 40, que ja està bé, pot ser com una Espanya, i també perquè heu de tenir en compte que aquestes desigualtats socials generen una de les pitjors plagues del país, que és la delinqüència i la inseguretat. Per tant, a l'hora de fer els vostres business plans al Brasil, heu de tenir en compte que heu de destinar uns recursos més elevats per garantir la seguretat del vostre projecte. Panorama actual. El clima de negocis actualment al Brasil és d'optimisme. Aquesta mateixa slide la vaig projectar fa 2 anys i en lloc de parlar d'optimisme parlava d'eufòria, perquè el 2010 realment el Brasil estava travessant un moment d'eufòria. Ara no hi ha eufòria, però sí que encara es manté un clima d'optimisme. Tenim una població jove i creixent,
Tenim estabilitat política, tot i que la Dilma hagi perdut 7 dels 35 ministres per escàndols de corrupció, no hi ha realment una situació d'inestabilitat política. La política macroeconòmica és pràcticament la mateixa que s'ha aplicat al Brasil com a mínim des de l'any 94, que va ser quan Cardoso va assumir el Ministeri d'Hisenda i va implantar el Pla Real. Ara, hi ha un punt crític, que és que encara estem amb una onada d'alt preus de commodities. I aquesta onada d'alt preus de commodities és un dels valors, és un dels factors d'èxit que expliquen l'actual bonança econòmica brasilera. Encara que hi ha alguns símptomes que semblen dir que en alguns productes ja ha punxat una mica la bolla especulativa, tot i així tenim encara les matèries primeres amb màxims històrics i tot sembla indicar que els propers anys continuarem en aquest nivell. A més, hem tingut l'ascensió social de les classes més humils, que ha comportat que 30 milions de brasilers els últims anys hagin entrat en la societat de consum. I són segments de població amb una demanda reprimida que, òbviament, volen comprar-se electrodomèstics, volen comprar mobles, volen comprar apartaments, volen comprar cotxes, volen viatjar. La taxa d'atur és baixíssima, estem per sota del 6%, la qual cosa és pràcticament un escenari de plena ocupació. El govern està ampliant les línies de crèdit al consum, tant a través dels bancs públics com pressionant sobre els bancs privats. I el Brasil és un país que a poc està adquirint un pes relatiu cada cop més important a l'escenari internacional. Aquell gegant dormit, aquell país del futur, ja està sent un player que s'ha de tenir en compte en molts fòrums de decisió. I finalment, i això per mi és la cirera del pastís, tenim el Mundial de Futbol el 2014 i tenim els Jocs Olímpics el 2016. Dic que la cirera del pastís perquè les inversions que s'estan generant al voltant d'aquests esdeveniments esportius, que són importants, són mínimes si les comparem, per exemple, amb les inversions que la Petrobras està efectuant per explorar el presal, que és un jaciment molt important, o, per exemple, les inversions que té el programa d'acceleració del creixement. Una cosa significativa de canvi del panorama empresarial brasiler dels últims anys ha estat l'eclosió de multinacionals. Probablement, abans del començament d'aquest segle, únicament la Petrobras i una mica la Vale serien marques relativament conegudes internacionalment. Avui, a part d'aquestes, tenim la Clavin, a l'àrea d'explosiu paper, Braskem, petroquímica i plàstic, BR Foods, que és la fusió de Sadia i Perdigão i que és un gegant en la producció, sobretot de carn de pollastre congelat, la JBS, que és una indústria de carn bovina, Embraer, que és el tercer o el quart major muntador d'avions del món, Gerdau, que és una gran empresa siderometal·lúrgica, el grup Pão de Açúcar, un gran distribuïdor, que és un player de tu a tu en Carrefour i Walmart al mercat minorista brasiler, Cosan, que és una indústria de sucre i etanol, Odebrecht, que és la major constructora del Brasil en projectes a tota Amèrica Llatina i altres continents, Itaú, que és el principal banc privat del Brasil, fruit de la fusió de l'Itaú i l'Unibanco, i m'agradaria destacar Natura i Havaianas, perquè si el que hem vist fins ara han estat bàsicament empreses molt vinculades a les commodities, matèries primeres, aliments, Natura i Havaianas són dues empreses que estan treballant marca i productes de consum. És veritat que probablement aquestes marques encara no són totes massa familiars. I això és degut principalment a que l'àrea d'expansió empresarial del Brasil, el seu hinterland natural, és bàsicament Amèrica del Sud i l'Àfrica lusòfona. Abans de començar aquí havíem comentat com realment països com Angola, a Àfrica, està rebent una gran arribada d'inversió brasilera els últims anys. De totes maneres, el panorama no són tot flors i violes i qualsevol inversor, exportador, qualsevol empresari de casa nostra que vagi al Brasil ha de tenir en compte una sèrie de situacions que li poden generar riscos per a la seva operació. La primera situació és que les commodities són un dels motors principals del creixement brasiler. Jo afegiria que, a més, el creixement brasiler de l'última dècada i mitja, ha estat un creixement sinocèntric. És a dir, ha estat la Xina el gran motor d'impulsió del creixement brasiler.
perquè la Xina s'ha convertit els últims anys en el principal soci comercial i en el principal inversor directe al Brasil. Per tant, les necessitats de mineral de ferro, de petroli cru, de carn de pollastre, de carn de vedella, de soja, aquests 5 productes que us acabo de citar representen el 50% de la pauta exportadora brasilera, que, torno a dir, són productes que es troben actualment en màxims històrics, han arrossegat tot un creixement econòmic important al Brasil. Evidentment, les conseqüències d'aquest creixement basat en les commodities és que les commodities, com qualsevol altre producte, té fases i té moments de preus alts i moments de preus baixos. Una contracció inesperada del preu de les commodities, una explosió de la bolla especulativa que es pugui haver generat, tindrà conseqüències molt negatives des del punt de vista macroeconòmic per al Brasil. Però un altre inconvenient és la malaltia holandesa. La malaltia holandesa, com alguns o tots ja saben, la va patir Holanda als anys 70 com a conseqüència de la descoberta dels pous petrolífers al mar del nord. El florí holandès, com a conseqüència de les exportacions de petroli, es va sobrevalorar i va resultar que per l'economia holandesa era molt més interessant importar-ho tot de fora que no produir res internament. Al Brasil, la malaltia holandesa està generant un greu problema per la capacitat de competitivitat de la indústria local. Per tant, el govern brasiler està adoptant, i ha començat a adoptar a partir del mes de febrer-març, polítiques molt contundents per aturar l'entrada de divises. Aquestes polítiques han estat bàsicament la pujada dels impostos indirectes sobre operacions financeres, que ara arriba a ser del 6%, i també la supressió d'alguns sistemes de finançament de les exportacions. Això ha tingut un efecte dràstic en l'entrada de dòlars al Banc Central brasiler i ha fet que el canvi, que estava per sota d'1,70, els industrials havien establert una línia vermella a 1,60, deien que si arribava a 1,60 la indústria brasilera quedaria totalment fora de mercat, ara està a 1,95 i sembla ser que el govern té la xifra d'$1, R$2 com a la nova paritat. Una altra situació és una altra de les branques del creixement robust brasiler als últims anys ha estat l'incentiu del consum de les famílies, mitjançant línies de crèdit. Això ha provocat, primer tot, una elevació del cost de vida. Es van publicar alguns informes recents que demostren que Rio i São Paulo estan entre les 20 ciutats més cares del món en aquest moment. I en el sector immobiliari això és patent. Els últims 5 anys, els immobles de 2 dormitoris de 60 metres quadrats a São Paulo han tingut creixements del 25% anual, en un país amb una inflació mitjana entre el 6 i el 7%. Però a Rio, aquests mateixos immobles han tingut creixements superiors al 35% anual. Això, evidentment, pot acabar generant una bolla especulativa. Jo soc optimista respecte a la bolla especulativa immobiliària perquè, tot i que és veritat que hi ha hagut un increment de preus molt substancial, el preu del metre quadrat al Brasil encara està per sota de la mitjana internacional. I a més, el crèdit hipotecari al Brasil actualment no representa encara ni el 5% del PIB. Si ho comparem amb el que és a casa nostra, en què les hipoteques arribaven a ser superiors al 100% del PIB, encara que hi hagi un procés de ralentització del creixement de preus, és molt poc probable que el Brasil pateixi una situació com la que hem patit nosaltres entre el 2007 i el 2009. A més, aquest increment del consum no ha vingut acompanyat de suficient inversió del sector productiu brasiler. Per tant, en molts casos, la indústria brasilera no ha estat capaç d'acompanyar el ritme de creixement. I el consum s'ha hagut de suplir a l'entrada d'importacions, que acaba generant una pica baralla entre industrials i importadors, una baralla en la qual el govern està prenent mesures en favor dels industrials. I tornem a tenir en aquest moment una onada de mesures proteccionistes. Una altra situació que es trobem qualsevol que faci negocis al Brasil és una sèrie d'ineficiències, allò que es diu normalment com el cost Brasil, a l'entorn legal, financer i de la gestió pública. Tenim tipus d'interès elevadíssims. Jo tenia un tiet que deia que per ell no calia que li pugessin el sou. Ell el que volia era que el sou que li pagaven cada mes bastava que li paguessin cada setmana. Amb això ja es conformava. Doncs amb el tema del tipus d'interès, al Brasil, els dic a la gent
que no són massa diferents del tipus d'interès al que estàvem acostumats a pagar nosaltres quan a Espanya hi havia crèdit. El que passa és que el tipus d'interès que nosaltres estem acostumats a pagar anualment al Brasil són mensuals. Per tant, és molt habitual que un simple descompte de lletres o una línia de crèdit per financiar capital circulant al Brasil et sortia un 3, un 4 o un 5% mensual. I ja no parlo de línies de crèdit sobre la targeta de crèdit. Aquí ja estem al voltant del 10 al 15% mensual. Hi ha baixa inversió pública. Si comparem el PIB del Brasil, l'estructura del PIB brasilera, amb l'estructura del PIB xinès, hi ha un element molt contrastat, que és la part d'inversió. La inversió pública i privada al Brasil no representa ni el 18% del PIB. A la Xina estem per sobre del 35%. I això redunda amb unes infraestructures que ja eren inadequades en el moment previ al boom econòmic i que ara s'estan mostrant totalment insuficients per ajudar al creixement del país. És un país burocràtic i s'ha de tenir en compte els elevats costos de transacció, amb una elevada càrrega tributària, estem en torn al 37% del PIB, o sigui, és una càrrega tributària pròpia d'un país desenvolupat, amb uns serveis públics que no són de país desenvolupat en general. I finalment, les deficiències en el sistema educatiu. Hi ha un baix nivell d'escolaritat i això implica alts costos laborals, baixa productivitat i que, a més, com a conseqüència d'aquesta diferències socials, càrrecs tècnics i executius al Brasil reben salaris que poden ser el doble o el triple del que estem acostumats. Igual que per la part baixa, el salari mínim al Brasil és menys de la meitat del salari mínim que tenim nosaltres. Per tant, en aquest moment les empreses es troben una dificultat en matèria de productivitat i en matèria de trobar talent suficient per emprendre els seus projectes. Què s'ha de fer per tenir èxit? Bé, començarem per el que jo considero que no s'ha de fer. O sigui, quins són els errors més freqüents de les empreses catalanes o espanyoles que entren al Brasil. Un error molt habitual és el model de negoci poc flexible. O sigui, l'empresa diu, nosaltres ho fem així, ens anà molt bé a Espanya, ens anà molt bé a Itàlia, ens anà molt bé a Alemanya, al Brasil segur que ens anirà bé. Bé, pot ser que sí i pot ser que no. Moltes vegades l'empresa s'haurà de tropicalitzar perquè els gustos del consumidor no seran els mateixos, perquè l'entorn en què s'hauran de manegar presentarà unes sèries diferències. Si l'empresa va massa encotillada amb un projecte massa tancat, el Brasil patirà. L'altra qüestió és el finançament. Ja he comentat els altres tipus d'interès. Si l'empresa no té recursos propis o pot aconseguir recursos de tercer fora del mercat brasiler a uns tipus d'interès habituals al que nosaltres estem acostumats, també patirà molt. Perquè si ha de pagar els interessos que li exigeix el banc brasiler, evidentment el benefici que haurà d'obtenir de l'operació haurà de ser un benefici molt superior al que està habituada a obtenir a altres mercats. La visió a curt termini. Exceptuant algunes situacions concretes, jo us diria que el Brasil no és un mercat d'oportunitat. I de fet l'empresari brasiler, una cosa que més li preocupa és que el seu soci internacional no sigui un soci de llarg termini. El que passa moltes vegades és que l'empresari català, espanyol, es troba en una situació complicada a casa seva i mira d'obrir altres mercats i se'n va al Brasil i arriba a una entesa amb el soci brasiler. Al cap de 2 o 3 anys hi ha un canvi del cicle econòmic, les coses tornen a anar bé a casa nostra, al Brasil ja no van tan bé i l'empresari estranger diu aquest país és massa complicat, arreplega tot el que s'ha invertit i torna cap a casa. Per evitar això, perquè l'empresari brasiler ho ha patit moltes vegades, generalment el que fa el brasiler és tastar l'estranger i veure fins a quina mesura està disposat a quedar-se al Brasil. Si l'empresari estranger no té una visió molt a llarg termini i una visió de quedar-se al país, serà molt difícil que pugui estretar un lligam de col·laboració amb el seu soci brasiler. Manca d'informació sobre les barreres d'entrada és un altre error molt freqüent.
no únicament els arancels, sinó tota l'estructura tributària brasilera, que és un tant perversa, que fa que els impostos es calculin en cascada, fa que un arancel que pugui semblar relativament contornable, d'un 10 o un 15%, al final, a l'aplicar tota la resta d'impostos, es transforma en un cost del 70 al 80% en relació al CIF. Tot això s'ha de saber prèviament abans d'emprendre el projecte. I després, i això ho comentava el professor Moore, i estic totalment d'acord, una de les dificultats és la poca ambició. O sigui, hem de tenir en compte que entrar al Brasil és entrar en un continent amb més de 190 milions d'habitants i igual que al començament costa molt, hi ha una llarga travessia al desert, us passareu molts mesos emplenant formularis, aconseguint números fiscals, aconseguint autoritzacions, aconseguint 1000 papers, però després un cop el projecte marxa, el Brasil és un país de creixement explosiu. Per tant, l'empresa ha d'estar preparada per una llarga travessia al desert, però també ha d'estar preparada perquè quan arribi el moment pugui apretar l'accelerador. En cas contrari, es provocarà tota una desmotivació de l'equip humà que ha acompanyat el procés i un enrariment de les relacions amb el seu si local. Per tant, alguns consells que nosaltres sempre donem a les empreses que ens venen a veure a Acció São Paulo. El primer és que tingueu molta paciència, perquè els temps al Brasil són molt més dilatats del que estem acostumats. El segon, que tinguem molt tacte. Els brasilers tenen una forma de fer negocis en algunes coses molt britànica. A vegades s'han de fer negociacions una mica en espiral. No tingueu pressa per tocar el punt clau de la negociació, aneu una mica pels costats i a poc aneu entrant en la qüestió. Una mica d'humilitat. Hem vist que el Brasil té empreses molt potents en molts sectors, genera bons tècnics, bons enginyers. No és massa recomanable anar al Brasil amb un esperit de colonitzador. Al mateix temps que tingueu ambició, perquè és un país que té moltes oportunitats i si us llanceu-vos i amb ganes. La flexibilitat, per entendre que a vegades alguns models de negoci s'hauran d'adaptar perquè puguin funcionar al Brasil. Concreció, hem de saber què exactament anem a vendre al Brasil, perquè al Brasil ens trobarem un mercat molt competitiu, amb moltes empreses que saben molt bé el que fan, quin és el nostre valor afegit, quina és la nostra tecnologia, quin és el nostre model de gestió, quin és el producte que el brasiler no troba a casa seva i que nosaltres li podem oferir. Un horitzó, mireu a llarg termini, tingueu sempre com a mínim 10 anys vista. I finalment, realisme. Que un brasiler no us digui que no vol dir que us digui que sí. És un poble molt cordial, molt hospitalari, però les bones formes i la bona educació no són sempre indicadors que estigueu a punt de tancar un bon negoci. I finalment la qüestió cultural, que està una mica permeant tot. Tot i que culturalment són molt semblants, qualsevol dels presents pot passejar per Rio o per São Paulo, ja no sé que obrir la boca i per l'accent es vegi que és estranger, podria passar perfectament per brasiler, i hi ha diferències culturals. I s'han de tenir en compte. I bé, i com us podem ajudar des d'Acció? Nosaltres des d'Acció, tot i que som una agència de la Generalitat, a la pràctica treballem com una consultoria de comerç internacional. Analitzem amb vosaltres quina és la situació i a partir d'aquí definim projectes d'actuació que poden ser des d'estudis previs de mercat fins a col·laborar en la implantació de la vostra empresa, ja sigui trobant la millor localització per a la vostra indústria, ja sigui trobant el millor partner per la importació del producte o per l'execució del servei que vosaltres vulgueu. També us podem fer de headhunter si necessiteu un country manager, un director comercial, el que sigui. Els projectes es negocien a Barcelona, tenim la seu al Passeig de Gràcia i s'executen als 34 centres de promoció de negocis. Brasil, el centre és el de São Paulo. Aquí hi ha tot un llistat dels serveis que apliquem habitualment. 2 cops a l'any els 34 directors es reuneixen a Barcelona per tenir trobades en les empreses, conèixer cada cas concret i prestar, en algun cas, la consultoria immediata, es donen les indicacions i a vegades sorgeixen projectes que poden durar 3, 4, 6 mesos.
Un dels serveis més valorats per les empreses és la plataforma empresarial, que en definitiva és una incubadora. És com un business center en què l'empresa té una sala entre 10 i 15 metres quadrats, amb una connexió a internet, amb una línia telefònica, amb el mobiliari mínim per començar a operar, perquè el que passa és que les empreses se n'adonen que tot el procés de constitució és lent, que portaran mesos, però volen ja, des del primer moment, tenir alguna persona per obrir mercat, per fer els contactes comercials, per anar tirant endavant. Això es pot fer sense cap dificultat a través de la nostra plataforma. I amb això concloc la meva presentació i reitero el meu agraïment per la vostra atenció. Gràcies.